Eflorage. Maxil·lar inferior. Maxil·lar superior. Primera cadena. El nas. La cresta. La raíz. Largo viaje. La part de baix dels ulls. La part de dintre. Pinça de les celles. Passades per la cella. El front. Segona línia del front. Baixada profunds. Canvi de direcció. Col·lectors. Hasta aquí 20. Primera cadena. Pasadas por la frente. Mariposa. Tocas en el mentón. Mentón y frente. Y eflorage.